hem de crear 2 milions de llocs de treball, però no els hem de crear en els sectors on s'han perdut, sinó que els hem d'inventar. I això és més complex, més llarg i més pesat. Durant aquests anys no només haurem d'inventar feines, sinó que haurem d'inventar maneres de fer la feina. No només hem d'anar a descobrir on apareixeran nous treballs, sinó que, a més, també haurem d'anar a descobrir com organitzem aquestes noves maneres de fer, perquè ens serà absolutament imprescindible. Moltes vegades diem, ostres, les cooperatives, el problema és la reunir capital. És que avui en dia, per constituir una empresa, no fa falta capital. Una empresa que doni serveis als professionals, a les empreses, a les persones, no necessites capital. El que necessites és un ordinador, un telèfon mòbil, una bona idea. I això, doncs, n'hi ha moltes, diguem-ne, i per tant, doncs, podem tirar endavant. Bé, ha sigut una conferència magistral on ha exposat d'una manera clara les seves línies, doncs, que ell creia del futur, tant d'organització del treball com de les línies estratègiques del que poden ser les noves línies de noves ocupacions, que en definitiva recuperen bastant de les idees que hi havia ja fa uns anys del llibre blanc d'en Jacques Delors, i segueixen sent aquests, els llibres de l'eficiència energètica, de les noves maneres de tractar la relació entre l'home i la natura per supervivència i al mateix temps trobar formes d'organització diferents.